Durant el segle XVI, sota el regnat de Carles I, Menorca passa a ser de la monarquia hispànica. Es tracta d'un moment conflictiu a la Mediterrània per l'hegemonia entre l'Imperi Otomà i la monarquia hispànica. La vigilància i la defensa de l'illa es convertiran en la major preocupació dels menorquins. És el moment de la construcció del castell de Sant Felip i d'una xarxa de fortificacions per vigilar i defensar-se dels atacs turcs. Menorca va acabar patint dos atacs demolidors. El 1635, Barbarossa va atacar Maó i el 1658, Pial i Baixà atacà Ciutadella. L'illa va perdre aproximadament la meitat de la població. La tragèdia dels atacs turcs va deixar una forta empremta en la memòria col·lectiva dels menorquins. Durant el segle XVII, Menorca es recupera demogràficament i s'incrementa la producció agrícola i es reactiva el comerç exterior. El port de Maó adquirirà una progressiva importància comercial i militar que s'acabarà consolidant en el segle XVIII. L'edificació d'esglésies, convents i cases senyorials consolidarà el protagonisme de les viles de Menorca.